Emoció, emoció! Que bonic, amunt, Muixerangues, amunt. Espectacular, impressionant la imatge que estem contemplant d'aquesta nit d'ací al Torrent. Anem agraint la participació i l'esforç de totes les colles, de la Muixeranga de la Vall d'Albaida, de la Muixeranga de Xàtiva, dels Castellers de la Il·lusió, de la Muixeranga de la Torrentina, dels nostres amics de Disto. Això és xulo de veure, això és una emoció constant i contínua. Agraïm també als sabaleters i dolçainers de la colla Honorats del Far. Moltíssimes gràcies. Un plaer compartir amb vosaltres i amb els músics de Torrent també. Fantàstica la col·laboració i el so de la dolçaina i el tabal. Bé, i ara... Espera, que a Disto se n'ha vengut amunt. Això són les Muixerangues. Completament improvisat i sincer.